Nosaltres marxem ara a l'espai Mataró Connecta, on hi tenim els nostres companys Judit Peñaranda i Pere González, perquè la Fundació El Maresme i Dori Apolo han rebut el Premi Consol Nogueres. Judit, bon vespre de nou. Bon vespre, sí, efectivament, aquesta tercera edició del Premi Consol Nogueres que atorga la secció local d'Esquerra Republicana ha premiat, per una banda, l'esportista Dori Apolo per ser un referent femení en el món de l'esport, sobretot en el futbol, i per l'altra, l'entitat, la Fundació El Maresme, que a banda de visibilitzar les persones amb discapacitat intel·lectual, el que ha fet, sobretot, també és vetllar pels drets de les dones que també tenen discapacitat intel·lectual. Doncs la veritat que molt contenta, no m'ho esperava. És la primera vegada que aquí a Mataró se'n fa, encara que sigui una coseta així, i la veritat que sí, estic molt contenta i emocionada, la veritat que sí. Més que posar un granet de sorra és anar dia a dia fent el que tu vols, el que tu estimes. Jo vull jugar a futbol, o vull fer bàsquet, o vull fer escac, dona igual. El que és important avui en dia és que les dones estiguem empoderades i que podem fer el que vulguem en qualsevol àmbit i que triomfarem segur. O sigui, això està ara... Està el moment perfecte. Estem super agraïdes perquè fa temps que des de la Fundació treballem amb els drets de les persones amb discapacitat, però sobretot vam posar el focus fa un temps també en el treball dels drets de la persona, de la dona amb discapacitat, no? Llavors per nosaltres és super important que reconegui aquest premi i aquest esforç a la dona amb discapacitat. Jo ara mateix estic en un grup de dones de l'associació d'INCAT, vale? I des d'aquí visualitzem el que les dificultats i intentem recollir les de diverses persones amb discapacitat de Catalunya, vale? De quines són les teves necessitats, i fem projectes, fem formacions. El nom dels guardonats es va donar a conèixer el 18 d'abril, dient que va néixer Consol Nogueres, qui va ser la primera regidora d'escollida democràticament a l'Ajuntament de Mataró. I avui el que s'ha fet és donar els guardons a les persones que s'han volgut reconèixer. Un guardó que és obra d'Àlex Valls i que consta d'un suport de fusta, fent referència al taulell de la botiga de Nogueres. També un suport de metre acrilat que fa referència o que simbolitza, doncs, els valors feministes i de transparència, valors també republicans, i per últim, doncs, la C amb color lila, que és la inicial de la firma de Consol Nogueres. L'acte, que fa tot just uns minuts que ha acabat, ha clos amb una xerrada a càrrec de l'exdiputada i expresidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell. La Consol Noguera és un exemple d'aquestes dones republicanes extraordinàries que han estat oblidades per la història senzillament pel fet de ser dona, no? I per tant està molt bé que ara es faci aquest premi que recorda la Consol i totes aquestes dones també que han estat oblidades, i a més un premi que es dona, diguéssim, a dones, no? Per tant, jo crec que és molt bona notícia, perquè és reivindiquem, no, aquestes dones, homenatgem aquestes dones que han estat oblidades per la història i que segurament si haguessin estat homes no estarien oblidades.